tal? Benvinguts, senyores, senyors. Això és Canal Terrassa, això és el debat obert, el primer programa d'aquest nou any 2021, que esperem sigui menys dolent que no pas l'anterior, o en tot cas una miqueta més bo que no pas l'any anterior per oblidar. Com sempre, el debat obert amb la presència dels diferents portaveus dels grups municipals polítics representats a l'Ajuntament de Terrassa, analitzant, debatent, tractant temes que són d'actualitat municipal, d'actualitat local i també temes que hauran pogut sorgir en els darrers plets municipals. Saludem ja els nostres convidats d'aquesta nit. En primer lloc, saludem Núria Marín. Què tal? Benvinguda, bona nit. Hola, bones, i encantada de tornar-nos a retrobar en aquest 2021. Igualment, Núria Marín, que és la portaveu de tot per Terrassa, l'equip de govern. També hem de saludar l'Alfredo Vega. Alfredo, què tal? Benvingut, bona nit. Bona nit i bon any a tots els que segueixen aquest programa. Gràcies, Alfredo Vega, el representant del Partit dels Socialistes de Catalunya, del PSC a l'Ajuntament de Terrassa. També a l'equip de govern saludem l'Isaac Albert. Senyor Albert, bona nit. Hola, bona nit i ben retrobats. El portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana Més. I finalment el senyor Javi González. Senyor González, bona nit. Sí, hola, què tal? I els millors desitjos pel 2021. Així ho esperem tots plegats. El senyor Javi González, que és el portaveu del grup municipal de Ciutadans. Com poden veure, ens falta avui la presència d'algun representant de la formació de Junts per Terrassa que s'han excusat que no poden estar presents en aquest debat d'aquest programa de Canal Terrassa, el primer de l'any 2021. Volem encetar aquesta edició d'avui fent un plantejament inicial d'aquest 2021, els reptes per endavant que té l'Ajuntament de Terrassa, que té la ciutat de Terrassa amb la crisi de la pandèmia en clau local i també mirant de reull aquestes properes eleccions autonòmiques, eleccions al Parlament de Catalunya del proper 14 de febrer, unes eleccions que ara mateix estan penjant d'un fil si finalment es faran o no davant aquesta situació de la pandèmia i la seva idoneïtat d'ajornar-les. Comencem per la senyora Núria Marín. Com es presenta aquest 2021 a la nostra ciutat, políticament parlant? Bé, doncs, certament, malauradament, no? Doncs dir que no comencem bé l'any. Ja no és només la situació de la pandèmia que es porta arrossegant des de fa prop d'un any, no? Sinó que comencem el 2021 doncs, amb un temporal de fred a la nostra ciutat i que està fent patir a molta gent, no? Dir també que a mi m'agradaria començar doncs, demanant un prec, no?, a tots els companys dels altres partits polítics, no?, doncs, per fer un front comú davant d'aquesta situació que s'està donant a la nostra ciutat, no?, i que els nostres ciutadans estan patint molt, no?, que són tots aquests talls de llum i els preus abusius que s'està dient molt, no?, i que els ciutadans doncs, s'estan queixant, no?, perquè jo crec que entre tots, doncs, sobretot els partits que tenen doncs, una situació en la que poden incidir més, doncs, que poden ajudar a regular, a limitar, a exigir, doncs, a obligar potser no?, que canviï aquesta situació de preus que s'estan donant, no?, i sobretot doncs, a exigir doncs, que en temps on en la necessitat de llum és clau doncs, que els nostres ciutadans puguin tenir llum sense talls injustificats, no? Perquè precisament els nostres veïns d'alguns barris doncs, hem vist com s'han hagut de queixar, s'han hagut d'ajuntar també ells, no? I fer algunes reclamacions que des de l'Ajuntament de Terrassa, des de Consum, les estem ajudant a gestionar perquè és una situació, com aquell que diu, insostenible i que hem d'ajudar-los, no? També dir que la situació de la pandèmia continua sent molt complicada i en aquest sentit doncs, el propòsit serà de també doncs, estar donant el màxim de resposta i el màxim d'ajuda per tirar endavant doncs, la situació de la ciutat perquè no podem oblidar doncs, que comencem també malament l'any, no? Que la situació del Nadal doncs, ens ha abocat a tenir més ingressos, estan les UCIs també les urgències a petar en una situació molt crítica, falten personal sanitari i en Foment doncs, tornem a pensar no? que si cal ajudar doncs, ajudarem per poder fer les contractacions que calguin a aquesta situació no? sanitària i també, doncs, bueno, també pensar en que hem de tornar
a dir a la ciutadania que recordi que el Covid ha vingut, està aquí, però no el podem normalitzar. Llavors hem de pensar una altra vegada en les mesures de precaució, no?, i de prevenció, que són les 3 M's, la mascareta, pensar que la mascareta doncs, l'hem de canviar o l'hem de rentar en les mesures que ja s'han dit per activa i per passiva que s'ha de fer, que l'hem de portar ben posada doncs, amb el nas tapat, no?, que a vegades això ens descuidem. També la distància entre les persones, que és 1,5 metres, que a vegades això també és un cas, no?, perquè ens estem acostumant i això és perillós, i l'ús del gel, no?, i la ventilació. La ventilació, 10 minutets, doncs, que corri l'aire, perquè això són les indicacions que tenim i que ho hem de tornar a recordar a la població perquè això és el que també ens ajudarà a minvar doncs, aquestes tasses que ens han augmentat malauradament en aquests dies de pandèmia. I també doncs, que des del govern hem estat al costat de la ciutadania, hem estat ajudant i hem estat escoltant els diferents col·lectius i continuarem tot aquest 2021 igual, doncs seguim en contacte, estant al carrer i escoltant i en la mesura que puguem sempre donant resposta, tot i que sabem que el fet de ser el govern municipal el més proper a la ciutadania, doncs a vegades fa que tinguem moltes consultes i moltes problemàtiques sobre la taula que no depenen de la nostra administració, no? I, bueno, ja, i aquí estarem en contacte i seguirem endavant. Gràcies, senyora Núria Marín. Ara coneguem com veu Alfredo Vega des del PSC aquest inici d'any 2021 a la ciutat de Terrassa, els reptes que té la ciutat en aquest complicadíssim any. Senyor Vega. Bé, jo crec que, com bé has dit, és un any que està ple de reptes i de dificultats en aquest començament, però jo crec que també hem de tenir esperança, hem de prendre mesures i també tenim moltíssimes oportunitats. Jo crec que ha de ser l'any, ara mateix és difícil, el que necessitem és complir totes les normes, però ha de ser l'any de recuperar la normalitat. I quan dic la normalitat, doncs, també fer front també i posar les bases per superar totes aquestes dificultats que ens deixa la pandèmia i afrontar també tots aquests reptes que tenien abans de la pandèmia. I estic pensant, per una banda, en temes de salut. En aquests moments, aquesta tercera onada està agafant una volada molt perillosa, per tant, hem de ser molt disciplinats, hem d'intensificar tot el tema de les vacunacions, que crec que és un tema importantíssim i que pot ser, i de fet, avui per avui és la sortida que tenim, i hem de reforçar també el nostre sistema de salut, perquè estem veient que el nostre sistema de salut, davant d'aquestes pressions, pues té unes febleses que ha anat acumulant històricament i que realment el fan molt vulnerable i en aquests moments ja tenim les dificultats de molta gent que té patologies que requeririen un tractament, es veuen també apartats. També tenim, escolteu, perdoneu, jo escolto molt soroll. Sí, és el que anava a dir ara, se'ns està colant algun so estrany. Ja saben que aquest debat obert l'estem fent de forma telemàtica des del passat any com a conseqüència de la crisi sanitària, no podem fer en directe des del plató de Canal Terrassa i de vegades passa això, que tenim aquestes interferències tècniques, en aquest cas de so, que ens està colant alguna cosa rara, alguna veu rara. Intentem ara recuperar de nou aquesta connexió amb el senyor Alfredo Vega. Senyor Vega, si pot continuar amb la seva intervenció. Sí, bueno, estava parlant d'aquests reptes que tu deies, aquests reptes que tenim a nivell de salut. Tenim reptes també molt importants a nivell econòmic. Jo crec que ho sabem, en aquests moments pues, aquesta crisi ha generat tot un increment de l'atur i de la desocupació en moltes empreses, sobretot el petit comerç, però moltes altres que han patit també una situació. Jo crec que aquest any hem de fer que aquesta recuperació sigui possible i en una mirada, a més de futur, que també feia falta, perquè, de fet, la pandèmia ha agreujat molt dels problemes que hi havia, però alguns existien, com ho hem vist també, per exemple, en educació. Aquestes desigualtats que afectaven el sistema
però que de manera presencial segurament quedaven més diluïdes, però hem vist que en el període més greu del confinament es van evidenciar com un dels sistemes de les dificultats i de les febleses més importants que teníem. Per tant, hem de fer que aquest 2021 sigui l'any també de recuperació del teixit econòmic, de la recuperació també de l'ocupació, sent conscients que és un any segurament de transició, per lo que s'estan dient els experts, però que realment tenim també tota una sèrie de recursos que ens venen a nivell europeu, que això va al territori, per tant, és una oportunitat que jo crec que no la podem deixar perdre. I, evidentment, també hem d'aprofitar per la millora dels serveis públics en general. Abans es comentava també tot el tema dels subministraments bàsics, que, evidentment, jo crec que ha de ser un tema prioritari i que segurament adoleixen també aquests serveis d'una manca d'inversions i de manteniment, igual que ho hem vist en salut o que ho hem vist en educació. Jo crec que aquestes prioritats, aquest enfortiment del sistema de serveis públics ha de ser una prioritat per totes les administracions, la recuperació de tot el tema de salut, que és la prioritat de tothom, i la recuperació també econòmica i social, de que ningú es quedi enrere i poder aconseguir pues, que el 2021 i el 2022 siguin de prosperitat, però també d'equitat i d'igualtat. Crec que aquests serien els reptes que jo situaria, i hi ha molts més, també que millori una mica el temps, que també es fa falta. Així ho esperem tots plegats. Gràcies, senyor Vega. Tornarem després amb vostè. Ara li toca el torn al senyor Isaac Albert, des d'Esquerra Republicana Més, amb aquesta primera qüestió, amb aquest primer tema que avui abordem al debat obert, els reptes que té per endavant la ciutat en aquest 2021, senyor Albert. Sí, bé, gràcies. És evident que els reptes són immensos i gegantins, i més en aquest any. Jo crec que la incertesa és cert que sempre està present. Mai sabem com aniran les coses, com què pot passar demà o què passarà demà passat. Això no ho sabem mai. No ho sabíem el 2020 ni el 2019. Tampoc ho sabem ara. Però en aquest sentit crec que sí que és evident que comencem un 2021 amb moltes incerteses. I el primer plantejament que ens fem nosaltres, i crec que tots els governs de les diferents administracions, I no només els governs, tots els que estem avui aquí parlant, tots els que tenim responsabilitats en la gestió pública, un dels primers reptes que tenim és el de convertir aquestes incerteses en certeses. És la nostra obligació, la nostra feina és convertir les incerteses que tenim en el nostre dia a dia, convertir-los en certeses per la ciutadania. I en aquest sentit jo crec que ho tenim una mica millor aquest any, perquè aquestes incerteses produïdes pel moment que estem vivint són més evidents que mai. Tot pot canviar molt, però comencem un any sabent que hem de respondre a les incerteses produïdes per una pandèmia mundial i que té unes afectacions evidentment socials, les coneixem, i també econòmiques, les veiem cada dia. L'any passat, no va ser ben bé en aquestes dates, però l'any passat, en el debat obert que vam tenir per valorar el pressupost del 2020, explicàvem tot el que volíem fer. I el 13 de març del 2020, encara no 3 mesos després, tot va saltar pels aires. Tots els plantejaments, tots els projectes, totes les polítiques, totes les prioritats que ens havíem marcat, en 3 mesos van passar a la història. Això aquest any pot tornar a passar, és evident. Ara no ho sabem com poden anar les coses, però el que sí que és evident és que sabem que ens toca fer front a un any ple de complicacions. I tenim moltes incerteses, sí, però sabem que la Covid està aquí per quedar-se, que sabem que hem de donar resposta a les necessitats que la nova realitat ens ha posat al davant, que estem en un moment atípic, que estem en un moment excepcional i, com deia, aquí les certeses les hem de construir nosaltres des de la política de proximitat. Hem de ser conscients que el que realitzem aquest 2021 seran les bases que ens han de permetre a la ciutat i a la seva gent
encarar amb més seguretat l'evolució de la crisi social i de la crisi econòmica que a dia d'avui ja afecta a milers de terrassencs i terrassenques. O sigui, primer plantejament, convertir les incerteses en certeses. Segon plantejament, la gestió del dia a dia, la immediatesa, donar resposta a les necessitats que se'ns plantejaran i que se'ns plantegen. La pandèmia, ara ho deia l'Alfredo, ens ha portat coses noves, segur que sí, però més que coses noves, ens ha accelerat canvis que ja visualitzàvem, que ja intuïem. Ha fet visible coses que sabíem que existien, que sabíem que teníem, però que eren invisibles o que eren poc visibles. I ens ha mostrat, sobretot, les debilitats que tenim com a societat. I també veiem els sectors que ho estan passant pitjor. Però també ens ha obligat a fer una passa endavant, a reinventar-nos, a repensar polítiques, a exprimir tot el nostre potencial i redefinir polítiques públiques per no deixar ningú endarrere, que aquest és un dels objectius. O sigui, segon plantejament, la gestió del dia a dia, la gestió de la immediatesa. I el tercer plantejament que ens fem, que em faig, és a pesar del moment, de les incerteses i la gestió d'un dia a dia complicat, doncs no oblidar la construcció del futur. La ciutat que tenim avui, la ciutat que veiem, amb les seves incerteses, amb les seves contradiccions, amb les seves potencialitats, amb les seves febleses, ens dibuixa la ciutat del demà. Que ningú es pensi que sense fer res, que només gestionen el dia a dia, les coses canviaran. Acabo. Tres plantejaments pel 2021. Primer, convertir incerteses en certeses, és a dir, intentar transmetre a mesura de les nostres possibilitats confiança. Segon, treballar per donar resposta a la immediatesa, al dia a dia, és a dir, intentar transmetre seguretat. I tercer, treballar per la construcció del demà, per la sortida de la crisi, per oferir perspectiva, és a dir, futur. Confiança, seguretat i futur, els tres reptes pel 2021. Gràcies, senyor Albert. Ens falta encara saber el punt de vista, l'opinió del grup municipal de Ciutadans. Javi González. Sí, gràcies. Bien, me gustaría empezar el año, el 2021, con una intervención que fuera más simpática, pero después de escuchar las exposiciones de los representantes del equipo de gobierno, de este gobierno bicéfalo, pues a mí siempre me queda la duda, porque no es la primera vez que lo escucho, de que da la sensación de que efectivamente sí que es cierto de que estamos en una pandemia mundial y que ha hecho saltar, pues evidentemente, muchas cosas por el aire. Pero eso tampoco puede justificarlo todo. Es decir, el gobierno con pandemia y sin pandemia hay cosas pues que hace relativamente bien y hace cosas pues que no hace tan bien. Y eso pasa igual con pandemia y sin pandemia. Y en ese sentido, nosotros dimos un voto de confianza en el pleno de presupuestos del mes de diciembre, precisamente pues para avanzar en el futuro, en el tránsito que tenemos en el 2021, caracterizado, pues como no puede ser de otra manera, por el contexto COVID. Pero también, y hoy me gustaría reafirmar la exigencia de que el equipo de gobierno tiene que saber, pues de alguna manera, combinar lo urgente con lo importante. Yo creo que aquí radicaría una buena virtud, más allá de gestionar, de pasar incertezas a certezas, como ha dicho el señor Albert. Yo creo que la virtud estaría en este año tan complejo, pues de gestionar y de saber priorizar lo urgente por delante de lo importante o viceversa. ¿Y qué quiero decir cuando digo estas cosas? Pues es evidente que lo más inmediato es la enfermedad, es la pandemia, es la gestión que se puede hacer por parte del gobierno municipal alrededor de la COVID y sus consecuencias. Hay un paquete de medidas importantes, sobre todo de carácter fiscal, en los presupuestos de este año, pues que van en esa medida. Porque en el área estrictamente de salud sí que es cierto de que no tenemos grandes competencias en ese sentido, pero sí que podemos de alguna manera fiscalizar lo que se está haciendo desde el Departamento de Salud, que por otro lado, y abro un paréntesis, yo creo que es francamente mejorable. Es evidente que la Generalitat de Cataluña, como en otras administraciones en el resto del Estado, pues también han tenido que hacer frente a una situación absolutamente inesperada. Pero es evidente también que la Generalitat en este ámbito pues ha dejado mucho que desear y de manera singular se ha destacado negativamente en muchos aspectos con las medidas que ha ido tomando. Cierro paréntesis.
Y vuelvo a insistir en la idea de que desde el Ayuntamiento de Tarrasa en este ámbito poca cosa se puede hacer, pero se pueden hacer cosas significativas en el ámbito de la comunicación y sobre todo en la de la fiscalización. Por poner un ejemplo, a día de hoy no sabemos cómo va el proceso de vacunación en nuestra ciudad. Sí que sabemos cuánta gente se infecta, pero no sabemos cuánta gente se está vacunando, si se está siguiendo el criterio al pie de la letra por parte de la Administración, si se hace un buen trabajo, si es efectivo y eficiente el trabajo que se hace desde Mutua y desde el hospital, y no solamente en su ámbito, sino en lo que tiene que ver con los CAPS. Y yo creo que eso es una información pues que la ciudadanía pues le interesa mucho. Le interesa mucho saber cómo es esa evolución, porque visto los datos de vacunación de la Administración catalana y de otras administraciones en el Estado, pues parece ser que el proceso deja mucho que desear. Y luego está lo importante. Y lo importante sigue siendo muy importante algo que siempre lo ha sido y que en pocas ocasiones se habla, y que creo que ha sido el señor Vega quien lo ha mencionado, el paro. Es decir, volvemos a unos niveles de paro, francamente, que hacen daño a la vista cuando ves las estadísticas. Y en Tarrasa, concretamente, en el ámbito de servicios se ha incrementado de una manera muy significativa. Pues bien, pues a mí me gustaría que por parte del equipo de gobierno tuviera un discurso más contundente en este sentido. Por tanto, de cara al 2021, los retos son evidentes. Hay que atender lo urgente, hay que atender lo importante y hay que poner la vista también en el futuro. Y esto sí que lo comparto con el señor Isaac Albert, porque también lo hemos comentado en alguna que otra ocasión en el debate de presupuestos. Y el futuro es muy importante y se ponen. Y hay una previsión de inversión por parte del Ayuntamiento de Tarrasa interesante de cara a ese futuro. Ahora bien, hay que gestionar bien este periodo tan, tan complejo. Y también todavía seguimos a la espera de esos fondos por parte de la Unión Europea, que también tienen que aterrizar a nivel local, pues que despejarán una incógnita muy significativa de cara a poder dar un empujón importante a la ciudad para poner la ciudad en una buena posición, no solamente para acabar bien el 2021, sinó per també enfocar el 2022. Gràcies, senyor González. Ara en parlarem dels pressupostos municipals d'aquest any 2021, que es van aprovar inicialment en el ple extraordinari del passat 22 de desembre. Abans, però, ho deia al començar aquest debat obert, no els toca a vostès de forma directa, perquè estem parlant ara de política catalana. El 14 de febrer tenim aquestes eleccions al Parlament de Catalunya, amb el dubte de si finalment se celebraran. Inicialment s'han de celebrar, estan convocades. Aquest proper divendres els partits polítics prendran una determinació definitiva, més que res perquè des de l'àmbit sanitari s'avisa que estarem en el pic de la pandèmia màxim precisament en aquelles dates del mes de febrer. S'ha parlat també d'ajornar aquestes eleccions, aquests comicis, el 30 de maig, el darrer diumenge del mes de maig. Res, els demanaria una opinió breu, si els sembla correcte de fer eleccions el 14 de febrer o bé ajornar-les posteriorment, aquestes eleccions al Parlament de Catalunya. Senyora Marín. Bé, nosaltres el que sempre estem és seguint les indicacions del Procicat i de les indicacions del govern de la Generalitat, no? Llavors, en aquesta línia no queda altra que fer cas. Ara, si vostè em diu què és més important, si el 14 de maig o el 30 de maig s'han de prendre decisions amb dades que jo crec que des del municipi no les tenim, com per prendre una posició com molt clara i molt rotunda. El que sí que està clar és que hem de protegir a la ciutadania i en cas que s'hagin de realitzar el 14, doncs s'han de fer amb el màxim de garanties de seguretat perquè no tornem a tenir una altra onada per culpa d'unes eleccions. No? Gràcies, senyora Marín. El punt de vista del PSC, Alfredo Vega. Bé, jo crec que és un tema important i més en la situació que viu el país, que és una mica de desgovern, ho hem de dir així. En tot cas, jo crec que és una decisió política que correspon als partits polítics, que evidentment jo no tinc elements avui per dir si s'han de celebrar o no, però jo crec que és important. Hem vist que a Galícia i hem vist també que al País Basc es prenien una sèrie de garanties, també que això ja s'ha fet aquí, per lo que jo estic seguint el tema del vot per correu, i per tant jo crec que en principi es podrien portar a terme per les dades que tenim avui dia. No sé això com acabarà. El senyor Isaac Albert parlava d'incertesa, també aquí hi ha una incertesa,
però crec que és una decisió política, crec que ja s'han anat ajornant i mantenint totes les mesures de seguretat, jo crec que s'haurien de celebrar en la data prevista sempre que aquestes mesures siguin suficients per garantir la seguretat de l'electorat i la seva participació, evidentment. Gràcies. Precisament Esquerra Republicana, a les enquestes apareix com la formació política més votada per aquestes properes eleccions al Parlament de Catalunya. Senyor Albert, vostè no tocaria la data? Bé, no em pertoca, evidentment, a mi decidir-ho i tampoc tinc una opinió molt, molt formada. Jo crec que aquí hi ha dues dades que sí que afecten molt a l'hora de prendre la decisió. Una és les dades en l'àmbit de la salut, les dades de la pandèmia, la tercera onada, el pic de la tercera onada. Jo crec que aquest és un fet important, però sobretot jo crec que n'hi ha un de més important, que és el fet de poder garantir el dret a vot a tothom. I això, amb índex de contagi elevats i amb gent confinada per haver donat positiu, pot ser complicat. Sabeu que una de les mesures que posa sobre la taula el Procicat per fer les eleccions és que les persones que siguin positives vagin a votar en uns determinats trams horaris. Clar, no és el mateix que hi hagi un percentatge molt, molt elevat de persones positives que n'hagin poc, no? O sigui que aquí, en el fons, més enllà de les dades en si de l'àmbit de la salut, té molt a veure amb poder garantir el dret a vot a tothom, i això jo crec que és aquest divendres els partits polítics, de forma consensuada, és el que decidiran. Jo, sense que serveixi de precedent, estic d'acord per això amb el senyor Vega. El país necessita les eleccions i necessita refer el govern, i el que necessita és que un nou govern, unes noves majories, apareguin després d'aquestes eleccions i puguem tornar a governar i a fer front a les necessitats que té la ciutadania i que té el país. Ara bé, per sobre d'això, i com deia la senyora Marín, doncs hi ha la salut de les persones i el dret a poder exercir el vot de tots els ciutadans. Ja per acabar aquesta ronda, senyor González, és més important la salut de les persones o convocar les eleccions el 14 de febrer, segons vostè? Bé, nosaltres no ho veiem clar. I tinc que dir que a mi em fa por, no?, que les ànsies electoralistes d'alguns partits polítics passin per sobre dels criteris mèdics. Estem a un mes d'aquesta data. En un mes, amb l'índex que tenim de contagis, sembla que no aconsellen que aquesta sigui la millor data. Catalunya necessita un govern i un bon govern, però no vindrà de 3 mesos. Per això, des del punt de vista nostre, doncs, pensem que s'ha de valorar molt bé aquesta decisió que, si no m'equivoco, es prendrà el proper divendres, dia, no sé si 20, o el proper divendres, i en tot cas el que ha de ser primordial és preservar la salut, per sobre de tot. Molt bé, seguim endavant en aquest debat obert de Canal Terrassa. Canviem de tema. No ho vam abordar en el debat obert del mes anterior, del mes de desembre, perquè encara s'havia de fer. El 22 de desembre es va fer el ple municipal extraordinari de pressupostos. Es van aprovar inicialment els comptes municipals per aquest any 2021. Hem de dir que els 3 grups de l'oposició es van abstenir. El pressupost consolidat per l'any que ve és de 260 milions i mig d'euros. Això és 1,37% més que el passat 2020. Els efectes de la Covid-19 han fet caure els ingressos en 6 milions i mig d'euros, però la flexibilització de la llei de la despesa permetrà disposar excepcionalment de 7 milions i mig de superàvit. Comencem amb la senyora Marín des de Tot per Terrassa, des de l'equip de govern. Satisfets per aquesta aprovació inicial dels comptes, tot i l'abstenció de l'oposició? Sí, nosaltres estem satisfets perquè en una situació d'aprovació de pressupostos l'important és poder aprovar-los i tirar endavant, doncs, totes les situacions i activitats que es necessiten per tirar endavant la ciutat, no? Nosaltres estàvem, i ja ho vam dir, no?, al ple de desembre, que presentàvem un pressupost que no ens agradava haver de presentar, no?, perquè era un pressupost, doncs, que estava confeccionat, doncs, perquè s'havia de tenir en compte que estàvem en pandèmia, que ja havíem gastat 22 milions per ajudar la ciutadania i els sectors que estaven patint,
I llavors el pressupost, doncs, el que presentava també era, doncs, dos focus, no? per poder tenir dos objectius, que era seguir fer front a la crisi sanitària i a la immediatesa i a la capacitat reactiva ràpida dels seus efectes, no? I també pensar en l'inici de la recuperació, que també una mica ja ho ha explicat també el senyor Albert abans, no? Lo important que és pensar també en el futur i com construïm també la terrassa de la següent dècada. Llavors, aquesta situació també és molt important i en la confecció del pressupost una mica es pot intuir que anava per aquí la cosa. És veritat, com diu el senyor Isaac, doncs que estem treballant també des d'aquesta incertesa de que s'han pressupostat pensant en com s'havien de fer per poder donar resposta al que necessita la ciutat, i el que tenim clar és que la Covid ens pot trastocar, doncs, aquestes idees i aquestes iniciatives que s'han aprovat, no? També dir que és un pressupost, doncs, que també ha estat molt interessant tot el tema de les inversions, no? Perquè són unes inversions que es necessiten per poder construir, doncs, i donar resposta a les coses que ja s'havien de fer i les idees que com a govern volíem implementar, i això també és una situació molt important, no? Si hem de resaltar, doncs jo resaltaria el que s'ha fet, doncs, per programes per atenció a les persones vulnerables, no? Que hi ha un increment fins als 55 milions d'euros, no? Si tenim en compte, doncs, l'àrea de drets socials i els de cicles de la vida, o també pensar en les actuacions de la promoció econòmica, que s'ha incrementat un 8,38%, o en la projecció de la ciutat, que també es va incrementar un 6,77, no? Llavors, això també és com molt interessant en la confecció del pressupost. En quant a l'àrea de territori, doncs dir que s'ha prioritzat molt les polítiques públiques de reforç al carrer i de l'espai públic, i aquí s'ha destinat 1 milió d'euros en seguretat, 4,7 milions en neteja, 1,3 milions en manteniment i entre altres. Ja es va parlar en el ple, no?, de com aquest pressupost estava condicionat per la disminució d'ingressos, que no era una xifra menor, sinó que estàvem parlant de 6,5 milions menys, no? I això, doncs, tenia el seu impacte. I en quant a les ordenances, doncs, una mica també ho ha parlat el senyor Javi González, no? Que és veritat que no han variat, que es mantenen, que no hi ha pujades, no? I això també, aquestes modificacions en la fiscalitat, doncs, no s'han dotat, no? Llavors, això és també que està molt bé, tot i que sí que s'han apuntat algunes rebaixes importants i que, bueno, jo crec que val la pena posar-lo en valor, no? Perquè la ciutadania no està ara per pensar en augment d'impostos. En quant a les inversions, doncs bé, sí, són 13,7 milions el que s'ha pressupostat, i és important, doncs, tenir en compte, doncs, que hi ha temes com la construcció del casal cívic del Roc Blanc, o també el cobriment de la pista de Can Jofresa, o continuar la nova fase de l'esponjament de Can Anglada, que també és força, força important. Jo crec que el que és important d'aquest pressupost és que s'havia de donar resposta a una realitat d'un 2021 que ens preocupa molt, perquè tot i que tots volem anar a la nova realitat es presenta força difícil, no? I que haurem de donar resposta, a lo millor, en coses no previstes i que s'haurà de modificar. Però el senyor Isaac sempre ho diu, no? Que el pressupost sempre és un pressupost viu, un pressupost que és modificable en la mesura de que ben justificat s'haurà de donar resposta, i el que també està, que també, doncs, l'abstenció dels partits polítics, doncs, dir que està bé que els partits polítics, com sempre diuen, no? Hem de fiscalitzar i hem de vigilar, i és així com ha de ser, no? Però també està bé que a lo millor s'acompanyin, doncs, amb propostes clares i concretes per poder fer, doncs, una proposta, doncs, que es pugui tenir en compte, no? Llavors, això també és molt important. En definitiva, jo crec que està molt bé. Clar, jo estic al govern i això també s'ha de dir, no? Però crec que s'ajusta molt a la necessitat d'un 2021 força comprometedor, força complicat. I què diu l'oposició, tenint present que es va abstenir? No els hi han agradat aquests comptes, senyor Vega, des del PSC?
Bé, a nosaltres no es van agradar ni en el fons ni en les formes, però és cert, evidentment, nosaltres es vam abstenir i vam presentar també esmenes. Es vam abstenir perquè estem, jo crec, en un any especial i és evident que el missatge que es llança a la ciutadania també és important i, per altra banda, jo ho he dit, tècnicament aquests pressupostos no són cap barbaritat, això ho he dit en ple i ho dic també, però jo crec que no afronta els veritables reptes que precisament comentàvem fa una estona. Per altra banda, jo crec que una vegada més aquest govern doncs, no ha tingut aquesta sensibilitat per a la participació ni dels partits polítics, tot i que és veritat, hem tingut diàleg, que si jo no li nego al senyor Albert, però no ha hagut aquesta escolta activa ni en la ciutadania. Jo vull dir que nosaltres creiem i creien que aquest any 2021, com deien, és un any important, perquè sí, és cert que hi haurà algun ingrés menys, però hi haurà molts més recursos. I aquesta frase és del senyor Albert, no és meva. I és veritat, jo la signo com a meva també. I evidentment aquest any, aquesta pandèmia ha afectat a tothom, però ha afectat molt més a la ciutat que a les administracions, molt més a la ciutadania. Això és una realitat també. I és veritat, nosaltres vam proposar diferents esmenes. Una relacionada amb l'habitatge, proposaven doblar la inversió. Hi havia recursos per poder fer-ho. I creiem que és un problema de present i és un problema de futur, perquè tothom coincidim en què hem d'incrementar de manera significativa el parc d'habitatge de lloguer de les administracions. Proposaven una segona, que anava en la línia d'atur i formació. El senyor Albert deia que ha accelerat aquesta pandèmia determinats processos. I és veritat. El teletreball, totes aquestes qüestions, nosaltres proposàvem una dotació important per aquest atur que s'ha incrementat en aquest any més d'un 17% i, evidentment, amb plans d'ocupació i de formació en una línia orientada al futur. Vam proposar també en aquest sentit que aquest sí que és un programa que proposava des del propi equip de govern per combatre la bretxa digital a tots els nivells, a nivell de qualsevol edat, perquè sabem que avui és una realitat educativa, però que en educació segurament tindrà millor sortida, però sobretot és una realitat en el món laboral. I el que proposaven era incrementar aquesta partida i definir-la millor. Però és cert, aquí també hi havia una visió que també compartia el propi equip de govern, que la regidora no vull apropiar-me d'allò que no correspon, però creiem que era important fixar quantitats i un compromís clar en la ciutadania que és veritat i segurament espero que es compleixi, però que creiem que d'aquesta manera que nosaltres proposàvem quedava més ferma. I feien també tot el tema que comentàvem també abans i que té a veure amb tot això, amb la formació, en l'ocupació, que és tot el tema comercial. Sabem que tenim una crisi comercial, que el comerç de proximitat aporta moltíssim a la ciutat, no només en termes econòmics, no només en termes d'ocupació, en termes de convivència, de cohesió social, i el que demanaven era una formació i també eines com a plataformes per dotar de totes aquestes possibilitats que estan tenint les grans plataformes i que alguns ajuntaments que podia ser el nostre i podia ser a nivell comarcal, estaven oberts a afrontar i per això proposaven aquestes esmenes amb moltíssima flexibilitat, perquè entenem que hi havia incerteses condicionades al que fos, però una vegada més, i per això parlava de participació, doncs l'equip de govern doncs va passar per damunt, les va tombar i bueno, ens queda com ja ens va passar en altres ocasions als grups de l'oposició que realment a vegades puguin tombar les coses però després les facin o com a mínim les intentin fer. Esperem que com a mínim les intentin fer.
El programa d'inversions creiem que té una visió que en general no hi ha barbaritats, si compartim algunes, però creiem que s'hauria d'haver estat molt més decidit en camps com aquests que comentava i que no s'han fet. I per altra, sí, l'única cosa que vam criticar més, un increment més enllà de les obligacions, senyor Isaac Albert, que ja sé el seu pensament i vostè el meu, vostè dirà que moltes venen d'obligacions que contrauen altres administracions, però l'increment de capítol 1 del 2019 al 2021 és molt significatiu i ha generat també una estructura que vostès estan inflant en alguns casos i que no compartim. Creiem que algunes d'aquests increments d'estructura generen major costes, però no millor servei a la ciutadania. Ja li vaig dir, i per tant, altres vegades han incrementat i no l'he criticat, però algunes d'aquestes, ja dic, i només basta com comparar el capítol 1 de 2019 i el capítol 1 de 2021. Aquestes són les principals, i tot això, i acabo, ja dic, jo tampoc diré que aquest pressupost és una barbaritat, no ho és, però crec que és molt continuista i que aquest any hi havia possibilitats i requeria segurament una mica més de valentia. I sóc, com vostè i com tantes vegades m'han criticat, amic també de la prudència, però crec que aquest any exigia una mica més de decisió. Gràcies, senyor Vega. El capítol que feia referència al representant socialista té a veure amb la despesa del personal de l'Ajuntament. Senyor Isaac Albert, per al·lusions, crec que li toca contestar al senyor Vega. Sí, bé, jo volia explicar una mica el pressupost, però... Expliqui. No, ja està bé, ja està bé. A fi de comptes, el bo és tenir una miqueta de debat. Jo, per començar, només per aclarir una mica els conceptes del Partit Socialista, tampoc va presentar cap esmena al pressupost. Va presentar unes esmenes que afectaven a l'aportació d'uns recursos que arribaran al mes de març, que són els recursos del superàvit, són els diners del superàvit de l'any 2020, que podrem aplicar al març-abril del 2021 per fer polítiques, per fer programes, uns recursos que destinarem a polítiques i a programes concrets i que aniran a ple i que haurem de discutir amb tots els grups de l'oposició i que tindrem un segon mini-debat pressupostari doncs el mes de març o el mes d'abril en el ple de l'Ajuntament. O sigui, el senyor Vega no va presentar esmenes al pressupost, va dir, escolti, el mes de març, quan vostès tinguin el superàvit, destini aquests diners a això que jo li dic. I nosaltres el que li vam dir és, senyor Vega, el mes de març no sé on estarem, ni com estarem, ni quina resposta haurem de donar a la pandèmia, ni quines necessitats tindrem. En aquell moment en parlem i decidirem. Ho dic perquè el fet de participar o no, més enllà de participar, s'ha de voler participar. I més enllà de tenir idees, s'ha de voler sumar i donar resposta a les necessitats reals de la ciutadania. Senyor Vega i Partit Socialista, el mes de març, juntament amb els companys de Ciutadans, de Junts per Terrassa, de Tot per Terrassa i d'Esquerra Republicana, els cinc grups que estem a l'Ajuntament, seurem i seguirem debatent cap on va el pressupost i seguirem debatent on aportem els recursos del superàvit al pressupost. Però no facin decidir el mes de desembre uns diners que encara no tenim, que tindrem el mes de març i que no sabrem on els destinarem perquè no sabem com estarem. I jo crec que això s'entén molt fàcilment. O sigui, el Partit Socialista no va presentar una esmena, sinó va voler tenir uns minuts de glòria i és el que va, fer amb la proposta que vam presentar. Com ha dit el senyor Vega, ens hem reunit amb entitats, amb els consells de districte, ens hem reunit amb tots els grups polítics, amb Ciutadans, amb Junts per Terrassa. És més, algunes de les propostes que va fer Ciutadans o que va fer Junts per Terrassa en la negociació prèvia les vam incorporar en el pressupost, que jo crec que això també va ajudar a que s'abstinguessin, cosa que el Partit Socialista no va fer. I jo ja els hi vaig explicar, es van enfadar molt amb mi, però és cert. L'oposició, estar a l'oposició, és molt dur. Però no és molt dur perquè no s'està governant. És molt dur perquè s'ha de treballar molt. I, escolti, està molt bé, el debat, aquests 5 minuts de glòria, però al darrere ha d'haver-hi feina, hi ha d'haver-hi propostes, hi ha d'haver-hi negociació, hi ha d'haver-hi la voluntat de voler arribar a acords. O sigui, el millor que li passa al Partit Socialista
és que el govern de la ciutat té majoria. I com que tenim majoria, ells ja tenen el discurs fet, ja el tenen fet. O sigui, com que el govern té majoria, ells no s'han d'involucrar, no tenen la responsabilitat de poder arribar a acords. I em sap greu dir-ho així, perquè això no suma ni ajuda a tirar endavant la ciutat. Breument, per no allargar-me. Ja s'ha dit, aquest és un pressupost de 260 milions d'euros consolidats, de gairebé 14 milions d'euros en inversions. És un pressupost viu, a mi m'agrada dir-ho, tots els pressupostos són vius, sempre ho són, perquè un pressupost pressuposa i durant l'any es va adequant i es va canviant coses, però aquest encara més. Quan diem que és viu vol dir que s'haurà d'anar actualitzant, que s'haurà d'anar posant al dia, que s'haurà de prioritzar i reprioritzar a mesura que l'any vagi avançant. I un fet a remarcar és que parlem d'un pressupost que baixen ingressos, i això també ho ha dit ho ha recordat vostè i també el senyor Vega, baixen ingressos, tenim menys ingressos, i això també és bo explicar-ho, perquè és normal que tinguem menys ingressos perquè estem en una crisi. Quan tenim una crisi que afecta d'una forma directa el sistema productiu de la ciutat i també a les famílies, els ingressos baixen. Però, en canvi, creixen recursos, perquè se'ns permet més marge d'endeutament i l'aprofitem. El senyor Vega ens diu que hem de ser més valents, jo crec que ho som molt, perquè anem gairebé al màxim d'endeutament que se'ns permet, i alliberem, a més, partides que estaven retingudes en exercicis passats, que ens permet, doncs, poder disposar de més recursos. I aquest és un pressupost amb tres grans objectius, i em repetiré amb la meva primera intervenció, però crec que és important recordar-ho. És un pressupost que mira el dia a dia, que mira la immediatesa, hem de donar resposta a les necessitats de la ciutat i de la seva ciutadania. És un pressupost que també mira el demà, que mira el futur. El dia a dia, no, com deia abans, no ens ha de fer perdre els projectes que han de construir la ciutat del futur, perquè si ens quedem en el dia a dia no tindrem futur i no ens ho podem permetre. I el tercer gran objectiu és que és un pressupost sostenible. Tenim l'obligació d'aprofitar tot el marge que tenim, però sobretot tenim la responsabilitat de que les polítiques públiques siguin sostenibles, i ho són en tres grans àmbits. Ho són sostenibles econòmicament, com deia, res acaba el 2021. El 2021 és un any important, és un any estratègic, la pandèmia no desapareix, continuarà tenint un efecte en el dia a dia de la ciutat i de la seva gent, i hem anat molt en compte amb no prendre decisions, ja ens hi m'explico, que no ens hipotequin pressupostos futurs. O sigui, ens hem arriscat, intentem donar resposta a tot el que ens vindrà, però no hipotequem pressupostos futurs. Senyor Albert, hem d'anar acabant. És que el temps, estem acabant pràcticament i encara ens falta saber l'opinió de Ciutadans. Acabi. No, res, ja està. O sigui, el pressupost és del dia, gestiona el dia a dia, construeix el futur i intenta ser sostenible tant des d'un punt de vista econòmic com des d'un punt de vista social. Ho deixaria aquí, gràcies. Molt bé, ja acabem aquest debat obert. Encara ens falta saber, però, l'opinió de Ciutadans, el punt de vista. Es va abstenir la seva formació política, senyor González, en aquests pressupostos municipals de l'Ajuntament. Sí, gràcies. Bueno, intentaré ser breu. Té 5 minuts, té 5 minuts. 5 minuts, bueno. Home, ja és que és jo. Jo voldria contestar al senyor... Sí, home, a més. Parli, senyor González, si ens dona temps, res, seria una darrera pinzellada. Senyor González. A mi m'agradaria destacar d'aquests pressupostos quelcom que no ha passat almenys en els últims 6 anys, perquè penso que, almenys des de Ciutadans, pensem que és... S'ha d'afrontar un any molt complicat i pensaven que el missatge havia de ser de transmetre a la ciutadania d'unitat política, no? En un moment tan important per la ciutat. Jo penso que tota l'oposició s'abstengui, doncs no sé si és un èxit de l'equip de govern, però sí que és un èxit, doncs, si busquem aquesta unitat política que la ciutat demana d'alguna manera del seu representant en un moment tan complicat pel present i pel futur. I en això nosaltres volem contribuir. Més enllà dels números concrets, més enllà de les propostes concretes que fins i tot nosaltres hem pogut tenir l'oportunitat de fer alguna aportació. La senyora Marín ha fet una mica un llistat d'algunes qüestions que són importants per la ciutat. Nosaltres volíem posar l'accent en aquelles mesures que tenen a veure
amb l'ocupació, com pot ser la millora dels polígons, com pot ser doncs, la implicació tecnològica de cara al futur per part de l'Ajuntament de Terrassa. I el que sí m'ha cridat l'atenció del relat que ha fet la senyora Marí de les mesures concretes en el pla d'inversions és que s'ha oblidat de la inversió del Parc de la República. I això em convida doncs, a, d'alguna manera, reemprendre el debat. Sí que hi és, clar que hi és, però vostè no l'ha dit. I això em fa desconfiar, i no a mi, sinó als veïns de Sant Pere Nord, perquè això va ser una cosa... Està aprovat. Sí, bueno, però la meva percepció en el debat avui és que ha fet tota una relació i s'ha oblidat. No, no ha fet tanta relació perquè n'hi havia més coses. Que potser l'execució d'aquesta partida als pressupostos no sigui sincera o no sigui del tot sincera. A més, tenint en compte que el pressupost és viu i és flexible, doncs potser aquesta partida... Com tots. S'esfumarà el mes vinent. I en aquest sentit... Doncs... Javi, no, perquè inversions tu ja saps que va per una altra via de crèdit. Llavors només pot ser per inversions. Núria, però penso que jo estic dient el que estic dient. Està en el paper, però no en el vostre discurs. I em fa desconfiar. I a més, tenint en compte que el pressupost és viu, que no sigui tan viu que al mes de febrer que sigui impossible de reconèixer quin és el pressupost del que estem parlant i que s'ha aprovat al mes de desembre. Per tant, d'alguna manera hem donat un vot de confiança, que no un xec en blanc, perquè evidentment continuarem la nostra tasca, com no podria ser d'una altra manera, de fiscalització, doncs perquè es compleixin els acords i un dictamen que l'equip de govern va aprovar doncs, amb el vistiplau també d'alguna manera del resta de l'oposició. El que sí que demano és que aquesta flexibilitat que puc entendre en una determinada mesura doncs, sigui objecte de debat en els propers mesos i sobretot quan arribi el moment de parlar sobre el superàvit, doncs perquè tots puguem participar d'una manera constructiva pel futur de la ciutat. Gràcies, senyor González. El senyor Vega volia intervenir. Res, un darrer minut, senyor Vega. Bé, home, un minut és molt, senyor. Llavors intervindré jo també, Bé, en primer lloc, em sembla molt greu que el senyor Isaac, que té majoria política i capacitat de decisió, la tingui també per decidir qui treballa millor, pitjor, menys i menys. Tinc opinió, senyor Vega. Jo també tinc la meva sobre vostès com a govern. Efectivament. Ja l'aguantem. Vostè diu que no treballem, però... Vostès han retirat expedients dins d'un ple perquè l'oposició a proposta i està en minoria. Vull dir, podria comentar moltes altres coses. Per nosaltres era important, quan es parla de donar confiança, que temes com l'atur, l'habitatge, encara que fossin condicionats, perquè volien flexibilitat, que formessin part d'aquest pressupost. I pensaven que s'havien d'incloure en tota la flexibilitat i en tota la capacitat de discussió en el moment que arribi. Però sí que dins d'això de donar confiança, ens semblava que abordar i donar una resposta contundent a l'atur en una dotació de recursos, a l'adquisició d'habitatge, a temes com el petit comerç, que ho està passant molt malament, o com la bretxa digital, era un tema important. Els recursos existien... Sí, però això el pressupost ja ho fa, Vostès volien més. I jo els vaig dir que ho parlarem al març. Volien, en alguns casos, nosaltres volien una resposta contundent a un problema contundent que té la ciutat. I això, volien generar aquesta confiança de que vostè parlava i de que, a més, eren propostes que crec que no es poden tillar per ningú d'electoralistes, sinó de donar una resposta a problemes molt reals que avui pateixen milers de ciutadans. Per tant, que vostè em digui més endavant, però que vostè vulgui desacreditar això en arguments des que no treballa, això em sembla, i no m'ho esperava de vostè, i ja ho va intuir en el ple del pressupost. No, ho va intuir clarament, senyor Vega. Doncs és una vegada més un desencís respecte a vostè que jo crec que hem de recuperar el que la vostè... La política no és personal, la fan persones, però no és personal. Sí. El que vostè tenia per la participació i per tot això, i el que està demostrant
que realment entén. Ho hem de deixar aquí, senyor Vega. Gràcies, senyors. És que estem en temps afegit, ens passem de temps. Gràcies per estar amb nosaltres. Ens tornem a retrobar en el debat obert el proper mes de febrer. Que vagi bé. A reveure. Molt bona nit.